bona tarda a tothom. Com que fa molta estona que esteu tots molt amunt, començarem. Abans de res, doncs, donar-vos la benvinguda per poder assistir en aquest acte i sobretot a tota la gent de Blanes que heu fet l'excursió fins a Palafrugell i que ja fa molta estona que sou aquí. Heu fet la visita ja a la nostra exposició permanent. I bàsicament doncs, agrair tota la feina de la gent de Lletra Minúscula, començant per en Ramon Freixinet i la Carme, que fa molt de temps van venir a Palafrugell a explicar-me la intenció que tenien de fer una lectura de Josep Pla, i també sobretot a la Lídia Escola i a les seves companyes, que els han fet el guió d'això que sentireu ara. I res, dir-vos que molt contents de que sigueu a la Fundació Josep Pla, convidar-vos a continuar llegint Josep Pla, i us passo la paraula als representants de l'administració que ens acompanyen, l'Albert Tané i en Joaquim Torrecillas. L'Albert Tané és el regidor d'Educació i patró de la Fundació Josep Pla, i en Joaquim és el primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Blanes i regidor de Cultura. Hola, bona tarda. Seré breu perquè no he vingut a escoltar polítics, sinó a aquesta gent de Lletra Minúscula. Us vull donar la benvinguda en nom de l'Ajuntament de Palafrugell a casa vostra, perquè no heu sortit de la Costa Brava i, per tant, doncs, benvinguts a l'Empordanet. I res, ens fa molta il·lusió doncs, que vingueu amb aquest espectacle de Josep Pla. Lletra Minúscula, tinc entès que l'any passat fèieu el darrer espectacle, era un recital de poemes de Walt Whitman, penso. En aquesta ocasió heu triat un prosista com Josep Pla, però Josep Pla té un ritme d'escriptura que fa quasi obligat que se'n facin lectures en veu alta, perquè Pla, encara que sigui llegit per un mateix, sempre s'ha llegit en veu alta. Llavors, moltes gràcies per ser aquí. Disfrutarem. No és la primera vegada que sentim Pla veu alta en aquesta sala, que és on ha de ser. I res, us deixo amb el regidor de Cultura. En tot cas, des de l'Ajuntament de Blanes, en primer lloc agrair doncs, a la Fundació Josep Pla el que avui ens hàgiu acollit aquí, en aquesta sala, que respira aquest ambient planià. No? I, per tant, per nosaltres, com a Ajuntament, és un orgull poder explicar a Blanes mateix que avui som exportadors de cultura, no? que des de Blanes hem pogut arribar a Palafrugell a fer un acte cultural, un acte que, com podeu comprovar, és d'alta qualitat, tot i que les persones que hi participen no són en cap cas professionals, sinó que són gent a qui li agrada la lectura, a qui li agrada la literatura, com ells mateixos els defineixen, els dic de Lletra Minúscula, dones i homes per la cultura. Parlar aquí de Pla em sembla que entraríem petits, per tant, el que toca és escoltar. Només dic que segurament l'Elisa em podria corregir, no? Però el que treballa la fusta és un fuster, el que talla la barba és un barber, el que escolta i treballa Pla és un plaer. Avui tenim el plaer doncs, d'això, des de Blanes hem arribat a Palafrugell, tenim un dia magnífic, poder gaudir de Pla i de les veus que ens el faran reviure i, com ha dit el regidor de l'Ajuntament de Palafrugell, el que toca doncs, és escoltar amb agraïment i sentir el plaer de gaudir. Alçada, 1,74 m. Acceptant la classificació de Retzius, el meu crani tendeix notòriament a la braquicefàlia. Sóc un cap curt i afegiré
que sóc un cap gros. El meu cap està abundantment poblat de cabells. Tinc un front normal, dret i vertical al pla de la terra. D'aquest front, tot baixant, se'n desprèn un nas que en altres temps fou molt correcte, finament dibuixat de cartílags. Sota les celles poblades i les pestanyes desproveïdes de llargada, de corba romàntica i de caient fascinador, els ulls, petits, tancats dins d'una incisió d'escletxa de guardiola, tenen una certa vivacitat. Són uns ulls sense educació i sense hipocresia, que em traeixen, sembla, a cada moment. Aquest defecte dels meus ulls és característic de les meves faccions, extremament mòbils. Tinc la cara notòriament plana i els pòmuls amples i sortits. Tinc la boca grossa, els llavis molsuts i una dentadura excel·lent. Les orelles normals i molt poc separades del crani. Maxil·lar fort. Una piga situada sota el pòmul esquerre, una piga notòriament meridional i escandalosa, contribueix a la mobilitat de les meves faccions. Sí? La mobilitat de les meves faccions ha estat i és una de les obsessions de la meva vida. La volumetria de la meva cara pot passar de la serietat més reflexiva a l'esponjament més entendrit i pueril, de la indiferència més glacial a l'angoixa més viva, amb una rapidesa estranyíssima. Així les meves faccions conspiren en tot moment contra l'estabilitat dels meus sentiments. Fan suposar a la gent que em tracta que el meu sistema d'afeccions i tendències no té seguretat ni una base fixa. Em consideren un home voleiadís i fugisser, superficial, enigmàtic, insegur i arríbol. D'ací ha sortit la teoria de la meva frivolitat cínica. No he portat fins ara barba o bigoti. Sempre he anat afaitat. I aquesta operació me la faig jo mateix des que he entrat en un col·legi religiós em sortia el pèl. Llevat dels matins en què em trobo sota els efectes d'algun atac agut de misantropia, m'afaito cada dia. Vaig portar de molt jove els cabells a la parisienne, com es deia llavors, o sigui, en forma de superfície plana, en forma de raspall. Després he alternat portant-los tirats cap enrere o amb una ratlla a l'esquerra. No he utilitzat mai pomades ni perfums, l'aigua clara. No he portat mai cabellera. No m'he treballat mai l'ondulació, ni públicament ni clandestinament. He viscut al marge d'aquestes banalitats per falta, probablement, de temps. Calço un 38-39. Tinc un peu petit i bonic i, malgrat tenir el cap gros, la meva cama és més aviat fina. En realitat, tinc el cap gros, l'estómac petit, la boca vulgar i el cor divers. He nascut a Palafrugell, Empordà petit, el 8 de març de 1897. La totalitat de la meva sang és empordanesa. El meu paisatge bàsic està comprès entre Puigsonric de Begur a llevant, les muntanyes de Fitor a ponent, les illes Formigues a migdia i el Montgrí a tramuntana. Sempre m'ha semblat que aquest país és molt vell i que per sobre hi ha passat tota classe de gent, gent errant i diversa. El meu pare es diu Antoni Pla i Vilà. Pla és el nom del mas Pla de Llofriu, llogaret insignificant del terme de Palafrugell amb parròquia pròpia. És un poblet silenciós, de terres de secà, pobre, amb una gent conformada, tancada de poques il·lusions. La meva mare es diu Maria Casadevall i Llach. El seu pare, Pere Casadevall, fou ferrer i tingué fornal obert a la vila. El fill del seu primer matrimoni, Esteve Casadevall i Perera, emigrà a Cuba i feu una fortuna considerable per l'època amb el tabac. La tercera part d'aquesta fortuna fou heretada per la seva mitja germana, o sigui, per la meva mare. En efecte, tal com acaben de sentir i dit amb les seves pròpies paraules, Josep Pla i Casadevall va néixer a Palafrugell un 8 de març de 1897
i va morir a Llofriu el 23 d'abril de 1981. Quina coincidència! Va morir un dia de Sant Jordi i Dia Mundial del Llibre, la mateixa data en què van morir Cervantes i Shakespeare. Sense voler comparar-lo amb aquestes dues grans figures de la literatura universal, sí que podem dir que Pla és un dels millors prosistes europeus. De fet, Gabriel Ferreter ho va dir en una conferència el 1965, deia Ferreter: «Considero un fet incontestable que ara a Europa no hi ha més de 5 o 6 prosistes tan bons com Pla». A més, hi ha alguns aspectes que fan de Pla una figura molt singular dintre de la literatura catalana. En primer lloc, que Pla no compta amb una prosa de tradició, de qualitat dintre de les lletres catalanes, sinó que és el primer prosador que parteix de la prosa. Amb les seves paraules ho entendran millor. Diu Pla: en els jocs florals, en el lèxic dels jocs florals, hi ha paraules que fan posar pell de gallina. Entre moltes altres, xamosa, juliua, aimia. Sembla impossible que aquest pobre idioma hagi pogut passar dels jocs florals a les pàgines perfectes de Joaquim Ruïra. Pla no vol escriure amb aquestes paraules ridícules, ni posant una metàfora a cada frase. Això seria la prosa derivada de la poesia. Sinó que Pla construeix una expressió literària a partir de la parla, estilitzant la parla. Com ho fa, la tècnica que utilitza, és una de les coses que intentarem veure en aquesta xerrada, sempre basant-nos en textos de la seva obra. Un altre aspecte singular de Pla és que es va guanyar la vida escrivint. Fins a aquest punt es va comprometre amb el seu projecte i la seva vocació. Això, segons Gabriel Ferreter, és una anomalia en aquest país. Concretament, es va guanyar la vida escrivint articles periodístics per a Destino. I això explicaria que, ateses les circumstàncies històriques en què va viure, escrivís tant en català com en castellà. El tercer punt que el singularitza és el volum de la seva obra. 30.000 pàgines escrites en 60 anys d'escriure sense interrupció. L'any 27, quan tenia 30 anys, escrivia el seu germà Pere: «És bonic el que passa. Tothom diu que sóc un gandul, i aquest pas, si arribo a 50 anys, deixaré 50 volums, més aviat més que menys». Hi ha aspectes que el fan un personatge molt particular, com és la quantitat de gèneres en què va escriure: llibres de viatge, reportatges, biografies, retrats, dietaris, i encara una altra, la intenció de la seva obra. Unes grans memòries. Pla volia escriure unes grans memòries, la qual cosa unifica i dona sentit a tota la seva producció literària. Unes immenses memòries del seu país i de la seva classe social. Insistint en la idea que Pla és un memorialista, hem de dir que bàsicament el que fa Pla en la seva obra és descriure. Pla descriu, ens explica la realitat en primera persona, però mai no n'és el protagonista. Sempre és un personatge més o menys interessat en el que passa, un badoc. Doncs bé, amb aquesta càmera subjectiva, donant veu a les seves pròpies paraules, intentarem apropar-nos al personatge i a la seva obra, sempre tenint molt en compte els diferents punts de vista i les consideracions que n'han fet els diversos estudiosos de la seva obra: Xavier Fabrés, Xavier Pla, Gabriel Ferreter, Marina Agustà, Cristina Badosa, Lluís Bonada i Josep Maria Castellet. Siguin molt benvinguts a l'univers planià i deixin-se portar per les seves paraules. Avui he passat per davant de la casa del carrer Nou, aquesta, on vaig néixer. La seva façana, alta i freda, sinistra, bruta de les escorrialles de la pluja, no m'ha suggerit res. El poder d'evocació de les seves parets m'ha fet un efecte absolutament nul. Cap record concret, si no és la de l'horta del darrere de casa. En canvi, no hi ha res a la del carrer del Sol que no avivi la memòria de la meva infància, de l'adolescència, d'un munt de coses que el pas del temps ha gairebé esborrat. La casa del carrer del Sol la construïa el meu pare en el lloc que abans en deien el Camp dels Ous. Té la façana a migdia i, per tant, les habitacions d'estar donen a tramuntana i són ombrívoles i fredes. Aquesta situació s'hauria en part corregit amb la construcció d'una galeria sobre les habitacions de la planta baixa. Aquesta galeria, però, no fou mai construïda i així, des que entràrem a la casa, ens haguérem d'habituar al fred. Era un fred alambinat, filtrat, concentrat, químicament pur. I no dic res, no es podria pas negar que aquells senties més inclements i crus no encenguessin la llar del menjador.
Però això no era pas massa fàcil. La meva mare era, en aquest punt, un element discordant. Deia que el foc porta molt de desordre i fa molta brutícia. I en part tenia raó. El fred era, doncs, coent. Els mosaics tenien un contacte glacial. L'aire fredíssim. La meva mare hagué de confessar moltes vegades que ara els seus instints de netedat no li intervolien pas la tendència a l'objectivitat, que viure en aquella casa era com anar despullat tot l'hivern. Però, una vegada constatat el fet, no vaig pas veure mai com intentés corregir-ho més que posant més roba a sobre. La meva mare continuava en el seu frenesí d'obrir finestres i portes encara que gelés. Al cap de mig minut de saltar del llit, ja tots els balcons eren de bat a bat. On passava el drap sobre els mosaics cada dos dies. Els dissabtes setmanals eren indefectibles. Tot això feia que l'aire que hi havia a la casa fos puríssim, tan pur com el que hi ha en plena naturalesa. Vaig acostumar-me, doncs, a l'aire fresc, inodor, viu. Recordo tot això amb horror, no puc estar-me de dir-ho. Però aquella temperatura espartana contribuïa a crear-me una pituitària potser massa exigent. Acabem de veure com Pla incorpora les sensacions físiques a la descripció d'una manera molt natural, en aquest cas, el fred. Vegem encara un altre fragment en què ens parla dels seus primers records d'infantesa, on les sensacions físiques són les protagonistes. El meu primer record precís és visual. Veig tot d'un el meu pare llegint el diari a taula. El cos sobre les estovalles blanques. Tota la cara tacada per la llum del quinquer de petroli filtrada a través d'una mampara de tela verda. Veure la cara del meu pare regalimant de verd em produí una sorpresa tan gran que vaig esclafir una rialla nerviosa i incontenible. Els dos records següents són d'olfacte. L'olor de suro cremat, una mica acre que sempre flota en l'aire de Palafrugell i que dona als forasters de Nasfí la sensació d'un incendi tot just acabat d'apagar. I l'olor de vellut dels vestits de la gent, que sempre m'ha estat desagradable i agre. Més tard vaig associar aquella furtor amb el sorollet dels fregadís que fan els pantalons de vellut de la gent en caminar. Després de l'escola Palafrugell, Josep Pla va anar a estudiar a l'internat de Girona, van estudiar batxillerat, i en acabat va anar a Barcelona a la universitat. A Barcelona va començar la carrera de Medicina, que no va acabar, i després va començar la carrera de Dret. Aquesta sí que la va acabar, però sense gaires ganes. Hem de dir que Barcelona, Pla, portava la vida típica de l'estudiant de l'època, enormement desvagada. Més que per fugir del fred, diu ell, que per afany de cultura, va entrar com a soci transeunt a l'Ateneu Barcelonès, al carrer Canuda, i això va ser un fet molt important, literàriament parlant, per Pla, per dues raons. Primera, perquè allà va disposar d'una biblioteca important on podia llegir i podia començar a escriure els seus primers papers amb tranquil·litat, i, en segon lloc, perquè allà hi va conèixer l'Alexandre Plana, un personatge que serà molt important en el Pla Escriptor i que el va introduir a la tertúlia del doctor Borrelleres. D'alguna manera, és l'entrada de Pla en el món de la cultura i la intel·lectualitat catalana. Més que no pas a la universitat, la seva vida va anar passant a l'Ateneu Barcelonès, on hi passava moltes hores. A la tarda, a la biblioteca, tinc un instant de descoratjament, de desgana, una mena de rampeny enyoradís de la vida primària. Recloure's en aquesta tomba emparedada de llibres, sota aquests llums verds, en aquest aire polsós i viciat, quan tota la vida passa a tocar. Divines tardes de diumenge que deuen passar els dependents de comerç, els soldats, els socis de la Lliga, els saragüistes, els aficionats al cinema, al futbol. Els diumenges a la tarda tenen un verí salta-taulellista molt actiu, del qual és una mica difícil de fer-se'n escàpol. En ple atac els demano si els que venim a la biblioteca de l'Ateneu els diumenges a la tarda no som la flor i nata de l'estupidesa ciutadana. Plana em presenta el doctor Borrelleres, que seu al fons del local. M'acull amb una cordialitat que demostra que Plana m'ha fet el llit. Després, Borrelleres em presenta els presents. Recordo el doctor Dalí, Enric Jardí, Eugeni d'Ors, Francesc Pujols, Camps, Margarit, Josep Maria de Sagarra, Lluís Llimona, el pintor Labarta, el professor Tallà, Miró i Folgueres, Joan Creixells. Potser encara hi havia algú més que no recordo en aquest moment. La rebuda és naturalment una mica freda i reservada. Jo estic una mica avergonyit. Plana sembla content. En prendre seient al costat de la porta d'entrada,
El doctor Borralleres em dedica un somriure amable, ple de cordialitat i d'interès. En aquella època jo era, devia tenir 19 anys, un pur ignorant, un inconscient, un incipient bohemi tímid, un tabalot insomne i grotesc. L'època del 19 al 39 representa per Pla 20 anys de viatges a l'estranger. Primerament de periodista a París, després a Madrid. Als 24 anys és elegit diputat per la Mancomunitat pel districte La Bisbal Torroella de Montgrí. Però després torna a París, una altra vegada, Itàlia, Viena, Lausana, tota Alemanya, especialment Berlín, Anglaterra, Suècia, Turquia, Rússia. I durant tots aquests anys a l'estranger, Pla no només escriu crònica periodística, sinó que també fa prosa de creació literària, articles diversos, assaig. El 1925 és una data molt important per Josep Pla. Publica Coses vistes, un llibre que va tenir un considerable èxit i que va suscitar crítiques positives però també negatives al Pla escriptor. La prosa de Pla, fresca i natural, va escandalitzar. Literàriament es posiciona en contra del noucentisme, que era el corrent imperant a l'època. Pla lluita per donar naturalitat a la prosa, un tret que els noucentistes li havien pres. Pla perseguia l'eficàcia, la càmera davant de la realitat. Com a periodista polític hem de dir que Pla va prendre partit en els esdeveniments d'aquells anys i es va posicionar al costat de Cambó, molt crític amb la República, o sigui, Pla es va posicionar clarament amb les dretes. Això el va comprometre políticament d'una manera molt decisiva en uns anys d'extrema susceptibilitat. Tot això, hem de dir que no va estar exempt de topades amb els poders polítics. Pla era periodista i tenia una visió crítica sobre els esdeveniments. Només un exemple d'això. L'any 24 va ser processat acusat d'injúries a l'exèrcit perquè havia escrit un article contra la política marroquina del govern. El van castigar a no poder entrar al país durant una temporada. Vegeu com Pla explica la situació del país després de la guerra. Com la veia ell? El que s'havia establert era, d'altra banda, tan diferent de l'esperit de país, tan ingrat, tan absolutament estrany a la manera de ser de la gent, que cal haver-ho viscut per a tenir-ne una idea clara i precisa. Era el fenomen típic de l'ocupació justificada pel triomf de la Guerra Civil i servida pels catalans de torn, que ara es pogueren triar, naturalment. En tots els règims sota els quals he escrit, la censura ha estat utilitzada com a mitjà de defensa, generalment de les seves misèries. En gairebé tots els altres règims, amb la monarquia, en la república, però la censura entrava i sortia, apareixia i desapareixia. En aquesta dictadura no ha reposat ni un moment. Del 39 al 77, o sigui després de la Guerra Civil, Pla literalment s'exilia a l'Empordà. Diversos factors degueren influir-lo a prendre una decisió tan definitiva i tallant. D'una banda, el trauma de la guerra, que sempre va condemnar per la seva brutalitat, com acabem de veure en aquest fragment. I de l'altra, el fet d'haver col·laborat amb el bàndol guanyador i no obstant això, la impossibilitat d'adaptar-se en el món que havia sorgit després de la postguerra. Això va fer que Pla intentés prendre partit i prendre distància més aviat en relació amb els dos bàndols, els vencedors i els vençuts, perquè de fet estava expulsat i marginat de tots dos. A Fornells, una platja de Begur, Pla enceta una etapa molt fructífera literàriament parlant. En el moment de la màxima anorreament de les llibertats públiques a Catalunya, emergeix un Pla alliberat. En aquella època a Fornells no hi havia ni església, ni rellotge públic, ni oficina administrativa, ni encarnació de l'autoritat legal. Ni tan sols no hi havia cementiri, cosa sorprenent després de tants cementiris com hi ha en aquest món. En el paratge hi havia una excel·lent aiguada, sota dels pins, amb un safareig, on anaven a rentar les noies de dent lluminosa i de geniva fresca. A l'hivern, quan les pluges feien venir les deus, s'hi feia un doll d'aigua com una cuixa de dona, translúcida, amb el verd blau de les venes sota la carn de l'aigua de color rosa. Era una escampadissa de cases insignificants, enllaçades amb una població remota per corriols i dreceres. Hauria estat exagerat parlar d'un poble. Eren cases de pescadors posades sobre el roquissar, aprofitant els llocs més resguardats, voltades de mates de llentiscle, cases arrapades a terra, menudes, emblanquinades, amb el teulat morint al peu del marge, la porta oberta al mar i una mica d'ombra a la façana feta amb unes branques de pi.
Més que un estratagema per comunicar-se amb els altres, aquelles cases eren una forma de viure en solitud molt acusada. Molt de tant en tant ens arribava, fent de paperina l'arròs, els fideus o les mongetes, un o altre diari endarrerit que ens afanyàvem a llegir, o millor dit, a somiar, si la seva densitat específica no desapareixia abans en els fogons de la cuina o en el foc de la llar. Les dones, especialment, no tenien cap respecte per la lletra impresa. Anaven sempre curtes de paper. És inqüestionable. Fornells, en aquella època, no era pas un centre de cultura apreciable, però per a viure amb el gust de l'oblit i de la llunyania que demana la fatiga nerviosa, era d'una suavitat i admirable. A Fornells, paratge fabulosament ensopit, vaig arribar a sentir-hi la dolçor del tedi. Donar al temps el ritme més lent pot ser un exercici més dolç que la mel. Sentir-se viure és com sentir-se morir, i la consciència del tic-tac del cor és insuportable i angoixant. En el dens ensupriment del llogaret, el tic-tac es feia gairebé imperceptible. Qualsevulla cosa us imantava la vista i us promovia la curiositat. Recordo tantes coses perdudes definitivament. Ara, l'etapa de la meva vida que m'ha provat més, la que m'ha causat una sensació de llibertat personal més considerable i que m'ha portat a donar fins i tot un petit rendiment, malgrat l'enorme desordre i la contínua plaguesitat que han presidit la meva vida, ha estat aquesta darrera etapa de la vida isolada en una masia vasta, desgavellada i d'un confort totalment incert. Atribueixo aquest fet purament a una causa. El fet que he hagut de viure en un determinat paisatge i que el paisatge va bé al meu esperit. M'agrada el paisatge pintat. M'agrada encara més contemplar un paisatge real. I encara m'agrada més convertir-me en un element del paisatge, en una petita cosa que el paisatge conté. Efectivament, Pla retrata el país amb una clara voluntat didàctica, però el seu localisme no té una mirada estreta, sinó que el seu coneixement profund d'Europa d'una banda i d'una altra el seu esperit crític fan que Pla estigui de tornada d'ambdues posicions, localisme i cosmopolitisme. Sobre la barreja d'aquests dos plans, el local i l'universal, en parlarem més endavant. Pel que fa a la formació cultural de Josep Pla com a escriptor, hem de dir que va ser un autodidacte i, com a tal, valorava molt la lectura de certs llibres. Nosaltres venim dels llibres. Nosaltres hem llegit i llegim els llibres. Creiem que hem viscut perquè hem llegit els llibres. Els llibres ens han donat l'esperança d'alguna cosa. La vida literària m'apassiona, molt més que l'activitat periodística que practico per viure. París és una ciutat que sembla feta expressa per fer-hi vida literària. Entenc per vida literària llegir. París és una ciutat per llegir bé, vull dir per estudiar, per a convertir els llibres, el contingut dels llibres en una obsessió, l'obsessió de la lletra impresa, sobretot en les persones que, com jo, no sabem res de res, fa oblidar totes les altres coses de la vida. No conec cap llibre positivament formatiu, normatiu, que d'entrada no sigui dolorós de rompre, que no se us entrevessi com una nosa pesada. Per això crec que llegir bé vol dir, en definitiva, rellegir, insistir. Hi ha hagut llibres que no se m'obriren fins a la segona o tercera tentativa i portant ja un nombrós copiós d'anys a sobre. Vaig començar la lectura de Dan a Florència a 21 anys, l'any 1920. Fins passats els 40 anys i després de reiterats esforços, no vaig arribar a comprendre una mica la impressionant, grandiosa simplicitat del poema. Vaig començar a llegir El capital de Marx a París el 1934. Els dos o tres primers contactes foren tan repel·lents que vaig arribar a odiar aquest llibre. Alguns anys després el vaig llegir amb interès i fins on el vaig entendre amb molt de profit. És un llibre molt important per a comprendre com va fet el món dels nostres dies, però no és pas un llibre complet. Pla és un home de cultura francesa, tot i que la llista dels seus autors és llarguíssima. En aquesta llista destaquen sobretot assagistes, historiadors, filòsofs, homes de lletres, a banda de literats purs.
Si haguéssim de destacar alguns noms, citaríem Montaigne, sobretot, Baroja, Unamuno, Balzac, Stendhal, Proust, Nietzsche, Galdós, Vallinclán, Larra, Joyce, Dickens, en fi, i molts altres. Com a influències estrictament literàries, podríem destacar Stendhal i Proust, i respecte d'influències ideològiques, podríem citar Leopardi, Voltaire i Montaigne, influències de l'època, Nietzsche i Valéry. Però, a banda de les influències literàries, hi ha un altre tipus d'influència en Pla, la xafarderia. Diu Fuster, sobre Pla hi ha influït molt la xafarderia, la tertúlia, la conversa, el tracte d'home a home. Pla és un personatge de sobretaula permanent, un causeur poderós, i la seva tertúlia també és, en definitiva, una sobretaula inesgotable on ell du la veu cantant i manté l'orella àvida. Cal dir també que un altre tipus de formació de Pla és el contacte que va tenir amb diverses cultures a través dels seus viatges i les llargues estades a l'estranger. No em canso de llegir els assaigs de Montaigne i passo hores i hores de la nit al llit. Em fan un efecte plàcid, sedant. Em donen un repòs deliciós. Trobo Montaigne d'una gràcia gairebé ininterrompuda, ple de continuades i inesgotables sorpreses. Una d'aquestes sorpreses prové, em sembla, del fet que Montaigne té una idea molt precisa de la insignificant posició que té l'home sobre la Terra. La nostra generació deu haver llegit copiosament l'obra de Pío Baroja. Als 17 anys jo la devorava i es pot dir que la conec tota. Haurà influït sobre tots nosaltres i d'una manera molt visible sobre Josep Maria de Sagarra. Baroja ha escrit de segur els millors retrats i, sens dubte, els millors paisatges que s'han escrit en llengua castellana. Les seves novel·les tenen a penes argument i les persones que les llegeixen cercant-hi els trucs dramàtics queden decebudes. Però en aquestes novel·les la vida espanyola de l'època és admirablement retratada. En aquest sentit, la seva obra, en la qual la gent formigueja i és la comèdia d'un determinat moment. L'estil tan descurat s'emmotlla admirablement a la realitat, molt més que el d'en Galdós, que és ple de motllures de guix, artístiques i literàries. Baroja escriu malament, té un estil desfibrat, ho diuen els neoclàssics. És clar, tots els escriptors que tendeixen més a la forma que al fons, que falsegen la realitat, que creuen que la literatura és un art retòric i formalístic, diuen el mateix. Aquestes idees de la literatura noble impararen durant segles. Avui no tenen cap valor. Adu, en el país més admirable acadèmic del món, que és França. En aquest sentit, Baroja està plenament en el corrent literari del nostre temps i és un escriptor lligat a la sensibilitat literària europea. El defecte de Baroja és que és un home d'adjectiu lleuger. De vegades judica, adjectiva lleugerament, els llances com els ases als pets. En Baroja no hi ha mai afectació, ni ficció, ni perruqueria, ni guant blanc. Tot és com és, agre, àcid, real. Al vespre, al llit, torno als diàlegs de Plató. Quina meravella! A la matinada canten 50 galls desorbitants, indecents, però no puc apagar el llum. La força de suggestió és tan viva, tan fascinadora, que de vegades penso que un dia fatalment trobaré Sòcrates pel carrer. Això potser no passa en cap altra figura de la història de la cultura. Com és possible de suggerir tantes coses en tan poques paraules d'una manera aparentment tan simple? Com enfoca Pla l'ofici d'escriptor? La vocació de Pla i el seu compromís envers l'escriptura per damunt de tot queda molt palès en diversos fragments de la seva obra i ens diu molt sobre el personatge. És objectivament desagradable no sentir cap il·lusió. Ni la il·lusió de les dones, ni la dels diners, ni la d'arribar-se a alguna cosa a la vida. Només de sentir aquesta secreta i diabòlica mania d'escriure, amb tan poc resultat, a la qual ho sacrifico tot, a la qual probablement ho sacrificaré tot en la vida. Em demano, què és preferible? Un passament mediocre, alegrant i conformat, o una obsessió com aquesta? Apassionada, tensa, obsessionant. Si em fessin dir què és l'element essencial de la inspiració d'un artista,
diria que és l'ofici mateix. O sigui, aquella barreja endimoniada de coneixements, de trampa, de malícia. Pla, des de molt jove, té molt clar que no vol ser un escriptor de diumenge a la tarda, sinó que s'hi vol dedicar professionalment. I també té molt clar que la pràctica del propi ofici és l'element essencial de la inspiració i de l'eficàcia. Pla va començar practicant amb la contemplació de la naturalesa i amb la ferma voluntat de reproduir-la, com el pintor de paisatges, d'aquí que la naturalesa tingui un paper fonamental en la seva obra. Em veig a 16 o 17 anys, a l'època que hi hagué tanta grip i la universitat hagué de tancar. Vaig passar tota la tardor i part de l'hivern a Palafrugell. Havent dinat, sortia a passejar. Solia pujar a Sant Sebastià. Va ser en el decurs d'aquestes passejades que em sortia fora la miserable vocació que tinc d'escriptor. No era pas que veiés nimfes darrere dels arbres, de nimfa no n'he vist mai cap. Era que descobria el món exterior. Tots portàvem llavors al costat, sense ser massa sensibles, la presència de la mort. Fou probablement la lucidesa que provoca estones la por de morir que em feu veure la meravella que tenia al davant. Feia un temps clar, hi havia un llum ideal. Trobava a la terra punts de repòs, recolzades de calma, corbes d'abundància que em produïen una inefable i plena sensació de salut i seguretat. La carretera de Sant Sebastià esdevingué un pretext de magnífics descobriments quotidians. Un dia, sense saber com, em vaig trobar amb un llapis i un quadern a la mà. Vaig començar a posar adjectius darrere de cada pineda, de cada camp, de cada tros de mar. Vaig tractar de descriure els sentiments que em produïa la visió de la terra diversa i de la blava mar escampada. Cada vegada que començava aquests exercicis estava dominat per una fusió ideal. No m'enamoraré mai tant de cap deessa ni de cap melodia com em vaig enamorar d'aquelles coses. Encegat, vaig arribar a suposar que serien de posició fàcil. Pobre de mi. De vegades, a mig escriure la primera ratlla i esquinçava el paper. Ho tornava a provar i tornava encara. El neguit de la temptativa, una successió d'estats de joia aparent i de desesperança real, m'emplenaven les tardes. Era que ja estava tocat per la falera pueril i ridícula d'aquell ofici amarg. 4 o 5 anys enrere solia pujar amb un llapis i un bloc fins a les pasteres. M'asseia sobre una pedra i tractava de descriure un arbre o els colors del cel. La cosa em sorprenia tant a mi mateix que si de retorn a casa sense haver arribat a cap resultat, que era el més corrent, em creuava amb algú, em tornava vermell. Era com el ridícul retorn del caçador que no ha matat res. Són els anys d'aprenentatge, fins al 1919 en què s'inicia la seva carrera de periodista. En efecte, Pla parteix d'una obsessió adolescent, escriure, que passa per un aprenentatge pacient, artesanal, difícil. Com ell mateix va dir d'una manera molt eloqüent, la literatura demana deixar-hi la carcanada. La voluntat de Pla és descriure un món complex i descriure'l segons una estètica determinada, segons un estil, amb precisió, concisió, donant molta importància a l'anècdota i al detallisme. Hem buscat en les seves pròpies paraules quines són les claus d'aquesta estètica. La primera obligació d'un escriptor és observar, relatar, manifestar l'època en què es troba. Això és infinitament més important que les inútils i estèrils tentatives per arribar a una originalitat salvatge i primigènia. La literatura és el reflex d'una societat determinada a un determinat moment. El drama literari és sempre el mateix. És molt més difícil d'escriure que opinar infinitament, en vista de la qual cosa tothom opina. Descriure anècdotes, saber preguntar, saber escoltar, saber matisar, aportar-hi voluptuositat, l'ambient del voltant, és un afer difícil, una de les pedres de toc de les grans literatures. L'anècdota és l'entregent, el contacte humà, la tertúlia, el sabor de la vida, la cultura autèntica i real, el domini contrastat d'una elevada expressivitat. En l'enorme misteri obscur de la massa humana, l'anècdota és l'única escletxa de la psicologia real. De vegades n'hi ha tants de detalls que fan l'efecte d'una ensulciada que us cau a sobre. Una ensulciada copiosa, abundantíssima. Els detalls són la quinta essència de l'obra escrita. L'interès de tota obra literària
l'interès, diríem, bàsic, es troba en els detalls. Un autor de possibilitats reals es troba sempre davant d'una gran quantitat de detalls, davant dels quals ha d'escollir. De vegades, un detall, un adjectiu, suggereix en el lector tot un món. En efecte, l'adjectivació és un element clau en l'obra de Pla. Escriure no és pas una cosa freda i automàtica. És un ofici que consisteix a lligar graciosament substantius i adjectius. La principal dificultat prové de la busca i captura dels adjectius. Aquestes endimoniades i velles paraules només es troben a través de pauses intermitents i forçades. S'ha de triar, però s'ha de triar amb tranquil·litat, pensant el pro i el contra dels elements en presència. A més, l'actitud de l'escriptor ha d'estar desproveïda de tota afectació. Cal escriure com s'escriu a la família o un amic, i de vegades les coses cronquetes fan néixer l'emoció. L'escriptura artística no produeix res, no ha produït mai res. El geni de la llengua en català, segons Pla, té una estructura molt i molt simple, subjecte, verb i complements, i no n'admet d'altra. La primera conseqüència de l'aplicació del geni de la llengua a l'escriptura és la claredat. L'escriptor ha de ser clar, diàfan, ha de tenir coses a dir i ha de dir-les de manera que el lector entri en un estat immediat de comprensió. Segons Pla, és molt més difícil escriure amb claredat que d'una manera obscura i inextricable. Diu Pla, el que té d'engany l'obscuritat, si no és plenament justificada, com de vegades sol passar, és que dura només un instant. És a dir, la perennitat d'un text, la seva validesa al llarg del temps, és donada sempre per una exposició nítida, que és el que li dona lucidesa. La resta, diu, és producte de la incompetència de l'escriptor i de la pròpia obscuritat mental. Però, a pesar d'aquesta buscada claredat i transparència, la literatura de Pla no és banal, ni és neutra, ni està desproveïda de relleu. El que li dona el cop de gràcia és l'adjectivació. La prosa de Pla descansa en la creació d'un entorn ambiental, la totalitat home-natura, basat en la plasticitat i en la sensualitat d'adjectius, d'imatges i de metàfores. Si hi afegim els tocs culturals que conté i l'originalitat imaginativa, ens haurem aproximat a la configuració de l'estil de Pla. I quin és el mitjà primari i elemental de contacte de l'home amb la natura? Els sentits. Pla els utilitza tots per descriure l'entorn humà, ho vèiem en uns fragments citats al principi. Tot i que Pla sent una certa predilecció a utilitzar els colors, en alguns moments sembla tenir més vocació de pintor que d'escriptor. Vegeu amb quin colorisme ens descriu Pla el naixement del dia. A l'horitzó de llevant, la sortida del sol havia anat precedida d'una vaga lluminositat de color malva. Aquesta resplendor s'anà difonent lentament sobre una ampla extensió del cel i transmuntant-se en una pastositat de color de crema. Aquesta clarícia posà sobre la terra una llum desmaiada i espectral. Amb això, anà desplaçant de color malva de l'horitzó de llevant un núvol llarg, com una brana, com una barra, blanc, que s'anà acolorint del barcoc madur i acabà afinant-se en un carmí esblaimat. La llum del sol aparegué, finalment, amb una presència directa, amb una irruència pausada, rogenca, impressionant. Cada segon assenyalava un augment de la llum solar, com si el sol, literalment, pugés cel amunt. La terra quedà sobtadament il·luminada. El núvol, en forma de brarra, es dissolgué en l'espai. Aparegué un cel immens, d'un color verd, lleugerament tocat de blau, pur, esmerilat, amb una llum que semblava venir-li de dins, d'una qualitat sòlida, però irreal, sense un núvol, un cel de primera hora de maig. Hem vist en aquest text com el procés del naixement del dia és donat, en principi, per l'evolució dels colors. Malva, crema, blanc, del barcoc madur, carmí rogenc, verd i blau. Tanmateix, la descripció seria vulgar si Pla només hagués utilitzat l'adjectivació cromàtica. El que fa Pla és enriquir-la amb altres complements. Així, el malva era una vaga lluminositat, el crema era una pastositat. Més tard, el malva és desplaçat per un núvol blanc, llarg, com una barra, que acaba afinant-se en un carmí esblaimat. És a dir, la utilització de metàfores i d'imatges és constant, fins al punt que, realment, allò que queda desplaçat són els substantius, allò descrit.
la llum, la terra, el cel i, en segon terme, el núvol. I encara dos textos més que ens mostren com els elements cromàtics formen part indissoluble de l'univers planià. Del color de sang de bou al color taronja hi ha tota una sèrie de matisos que juguen meravellosament amb el verd. Poseu amb els arbres i les cases diversos colors de fusta, complement de les cases, fusta de color de xocolata, fusta natural, fusta de color de carbassa. Lligueu ara tots aquests colors, poseu-hi gallardets i banderes i tindreu al fons de la vista albiradora de les tavernes. Més ençà, l'estrella d'aigua emmiralla el cel i els núvols i tremolen grans taques de sol i d'ombra. Les cases, els arbres i les fustes s'hi reflecteixen. Els molls estan ocupats per gavarres ancorades. El centre es deixa per al trànsit. Aquestes gavarres, pintades generalment de quitrà o de fosc amb voravius de color elements, deixen sobre l'aigua gotes de color que tremolen. La cal·ligrafia dels flancs i de popa deixa una taca blanca. Les boires blavenques són les més belles, sobretot si no tenen gaire densitat. Produeixen un món ideal, aeri, insospitat. Les groguenques produeixen un món exterior no precisament agradable. La vagarositat matisada del rosat, del carmí o del carmesí és rara, però es pot produir, sobretot amb els sols de color de palla septentrionals. Els purés de pèsol, verdosos, de color de plom grisencs, produeixen boires molt fredes que es posen al moll de l'os, que fan de vegades plorar i produeixen uns atacs de lumbago considerable. En els textos que acabem de sentir, Pla utilitza els colors per descriure el paisatge, però no només el paisatge és objecte del cromatisme de Pla, sinó que l'ús que fa de l'adjectiu és multidimensional. Pla confereix color, o olor, o sabor, o tacte a objectes, paisatges, sentiments o facultats humanes que no entenen objectivament. Per tant, Pla opera com si ell mateix, l'escriptor, hagués entrat en un estat de sinestèsia, o sigui de trastorn de percepció de les sensacions, i això és d'una alta eficàcia creativa. Per tant, el mateix que fa amb el color, Pla, que sembla molt sensible a l'olfacte, com hem vist en un dels primers fragments citats, també ho fa amb les olors. Com a tamariu, el perfum dels pins no l'he sentit enlloc més. És una invasió gairebé sòlida, intensa, que arriba a l'obsessió. Un perfum que impregna les coses, les robes, les persones, els arreus de pesques, els llaguts i fins i tot els sofregits de l'arròs que es fan en el país, els cabells de les noies, els seus braços, l'interior de les cases, l'aire que circula, els focs que s'hi encenen. És un olor una mica espessa, d'un arabesc no gaire complicat, d'un esperit una mica terra-terra, però inconfusible, que no forma un perfum dolç, però capitós i d'una voluminosa presència. Mastegar unes agulles de pinassa, un gra de resina, és com si el vent us portés el perfum sobre la llengua. En aquest fragment veiem que l'estratègia de Pla és l'acumulació. En lloc de dir que el perfum dels pins ho impregna tot, és molt més efectiu dir que impregna els arreus de pesca o fins i tot que guanya en la lluita contra l'olor dels sofregits de l'arròs. Així, amb els sentits, va creant l'entorn ambiental, una de les característiques definidores de Pla. Fins i tot, mitjançant l'olor d'una església, Pla ens expressa el seu distanciament de la religió. He entrat a l'església. Desagradable sensació de mala olor inconcreta. D'aire respirat i tornat a respirar, esgotat, devastat, d'un aire com si n'hi haguessin separat l'oxigen i hagués quedat reduït a una concentració microbiana antiga i densa, d'una qualitat dolça, fada, llepisosa, desagradable, una qualitat que fa posar pell de gallina. Finalment, hi ha en l'estil de Pla un element essencial i molt personal, que ell mateix defineix com l'adjectivació arriscada i divertida. És la tria de l'adjectiu. És el toc de gràcia més personal, allò que produeix sorpresa, desconcert o admiració per part del lector. I n'hi ha múltiples exemples. Parlant dels jueus d'Amsterdam, Pla diu, bueno, imagineu-vos, una gent fosca enmig dels holandesos que són rossos i blanquets. Què diu Pla? Aquesta gent bruna, d'ulls negríssims, arrissada i turbulenta, és com un sofregit de ceba cremat, escampat sobre un porcell daurat i rosa. D'una embarcació que s'enfonsa, diu Pla, el fadon s'escurà sensiblement, iniciar una submersió dolça, lenta, com un carquinyoli en remull,
que es desfà estovat dins d'un vas d'aigua. D'un estat d'ànim, diu, tinc la fatiga d'un excés d'aire lliure. I també algun toc superrealista, el mestral fa voleiar la cua dels gats, o bé imatges estètiques, un ombra de vi rosat tremolant a la nina de l'ull. Gabriel Ferreter parla d'aquesta tècnica de l'adjectiu sorprenent de Pla i ens en descobreix el mecanisme. Segons Ferreter, es tracta d'un mecanisme verbal molt elaborat i que Pla imita d'Stern. Ara ho veurem en un fragment. Notareu com l'adjectiu esblaïmat pren força i analitzarem el perquè. Se sent, carrer avall, el picar del martell a l'enclusa del ferrer. Tres o quatre portes més enllà de casa, el fill del lampista amb la finestra oberta fa els seus monòtons, inacabables, exercicis de violí, esblaïmats. Efectivament, en aquest fragment l'adjectiu esblaïmat és el fort i ho és perquè Pla, deliberadament, juga amb la preparació verbal. D'una banda descriu una situació absolutament anodina i simple, el carrer, la tarda, el fill del lampista, i no només això, sinó que els dos adjectius que precedeixen esblaïmat són molt dolents. De fet, són els més previsibles per descriure els exercicis de violí, monòtons, inacabables. Però Pla els escull precisament per això, perquè per contrast esblaïmat agafi relleu. Tots aquests aspectes i molts altres caracteritzen l'estil de Pla. Van creant un entorn ambiental, ens van descobrint un món i això es realitza per acumulació i també per la interrelació de les diverses dimensions esmentades, olor, color, sabor, so, tacte, la relació amb algun element cultural o amb les impressions de l'autor o amb algun personatge anònim. Tot això condueix a desvetllar la sensibilitat del lector, a no deixar-lo reposar, a assetjar-lo amb infinites sol·licitacions analògiques per tal d'obligar-lo a participar en un procés de creació literària d'una gran riquesa. L'obra planiana s'ha analitzat habitualment a través dels continguts, però és de justícia analitzar-ne l'estil, perquè és precisament la multidimensionalitat de l'estil de Pla el que ens dona per ell mateix la complexitat i l'ambigüitat de la vida que vol retratar. Analitzem en aquest fragment aquesta multidimensionalitat de què parlem. Recordo els capvespres de Barcelona, les quadrícules llòbregues de l'Eixample sota els efectes del vent de Garbí, els marxapeus grassos, la moribunda llum dels fanals, els vidres de les finestres i dels balcons opalescents, les llunyanies esfumades d'una boirina blanca i lívida, el baf de fredor glaçada que es desprèn del portals marmoris i dels portals humils, una glopada de fred destilada situada en les articulacions mateixes, el timbre llunyà dels tramvies del meu temps, un timbre monòton i fatigat que semblava fer vibrar la llum lívida del crepuscle i que portava una vaga olor d'avellanes torrades i de cacauets, el pas de la gent fatigada, pàl·lida, caminant sonambúlicament, projectada cap endins, la cara implorant, devastada, d'un home entrevist un moment, jove o vell, l'aparició de les escletxes de llum en els balcons, suggestió d'un món confortable, inassequible, la dispersió de la llum dels fars dels automòbils sobre l'humitat dels carrers, la mòrbida suavitat de l'aire, bruscament trencada, en girar una cantonada per un calfred viscós, glacial, humit, una tonia profunda situada entre el soroll llunyà, sord de la ciutat, com una remor de cargol de mar i el fraseig concret, immediat, de les sabates de la gent en passar pel carrer. Un estat de personal desfibrament situat entre la sensualitat i el misticisme, un desig de rompre i l'enyorança de la pèrdua. Després de la frase inicial d'aquest fragment, començada per l'evocatiu recordo, segueixen una sèrie de frases juxtaposades que dins de l'estil impressionista de Pla escullen uns quants elements per descriure un capvespre barceloní, els marxapeus, la llum dels fanals, els vidres, el pas de la gent. Tots aquests elements, gramaticalment substantius, són degudament matisats o modificats per adjectius o complements metafòrics. I de quin tipus? Sensorials. La llum, un baf de fredor, un timbre,
Però, com és habitual en l'autor, les imatges sensorials no només estan juxtaposades, sinó que s'interrelacionen, s'interpenetren. Vegeu, per exemple, que el timbre dels tramvies, un so, sembla fer vibrar la llum, una impressió visual, i porta una vaga olor d'avellanes torrades i de cacauets, una sensació olfactiva associada pel lector al sabor d'aquests aliments. Som el centre mateix del secret estilístic de Pla. El món és una totalitat, tot està lligat, i l'ambició de Pla és descriure, reproduir amb els elements verbals i literaris de què disposa aquesta totalitat. Un objecte pot ser descrit per la seva forma o pel seu color, el món no. Només la suma, no solament additiva, sinó també amalgamada, conglomerada, entremesclada, pot donar un tast d'aquesta totalitat. És evident que el millor Pla, literàriament parlant, és el que després de la reflexió sobre l'ofici de la qual ja hem parlat, resol la seva obra dins les coordenades estilístiques que acabem de comentar. Sobre la concepció del món de Pla, hem de dir que tota la seva obra és un intent de construcció i de transmissió d'una ideologia a través d'una determinada imatge del món. Una ideologia que es basa en el sentit comú tradicional i en el materialisme, o sigui, en les coses palpables, en tot allò que es pot percebre i es pot tocar. Tot plegat contribueix a dibuixar la seva ideologia, agnòstic i conservador, liberal i individualista. Entro a missa d'onze. La impressió que causen molts dels qui llueixen és d'una certa general indiferència. És la missa de les persones benestants. El que no mira satisfet les seves pròpies sabates tan lluents mira el sostre, o la cara d'una senyora veïna, o les ungles de les seves mans, o els colors de confitura que baixen del rosetó. La presència forma part del programa dominical, com l'arròs, del peix, del dinar i el tortell de cada diumenge. Jo sóc un conservador, perquè sempre m'ha semblat absurd que els homes afegeixin les seves facultats intel·lectuals i la seva força material a l'incessant treball de destrucció que realitza constantment i impecablement la naturalesa. No hi ha necessitat, em sembla, de matar prematurament i abans d'hora ningú, si la naturalesa es dedica a aquesta feina d'una manera tan ordenada i perfecta. Nosaltres som conservadors, exacte. Les revolucions ens treuen de polleguera. Som conservadors i, a més, som pobres. Seríeu capaç de resoldre aquesta contradicció? No crec que sigui possible ni utilitzant la dialèctica de Hegel. Perdó, heu oblidat un element. La situació és aquesta. Som conservadors, som pobres i tenim una gana que es perdera. Terrible situació. Considereu que és possible compaginar aquests contrasentits? Difícil, endimoniadament difícil. Tots sabem el sentit de la nostra pròpia vida. Ho sabem amb una estricta precisió. El que passa només és que el sentit de la nostra pròpia vida, quan no és una pura niciesa, és quelcom tan minúscul, tan insignificant, tan fabulosament irrisori, que no es pot explicar ni als amics més íntims. La solitud humana és un fet biològic sagrat. L'home és un animal tancat en ell mateix, impenetrable, inexplicable, incapaç de ser formulat de fora dins ni de formular-se de dins a fora. Potser l'home tendeix a formular-se amb una certa claretat, i encara, quan paguen diners o en espècies. Però la nostra vanitat, l'amor propi, ens porta a penetrar en la sagrada solitud dels altres, amb l'esperança que se'ns donaran gratuïtament. L'amor propi ens crea la il·lusió que podrem obtenir dels altres alguna cosa gratuïta, sense pagar. De franc, la fantasia que els altres aboliran per fer-vos gràcia, el seu sentit de conservació i la seva solitud ineluctable. És natural que unes pretensions tan desorbitrades ens produeixin inextricables problemes i lacerants amargors. En aquests fragments hem vist com Pla s'autoproclama com a conservador. Ja hem comentat que en política catalana Pla sempre va ser un partidista, mai no se'n va amagar. Va anar en contra de l'esquerra catalana i els seus homes polítics van ser Prat de la Riba i Cambó. Però des del punt de vista de l'obra no interessa el Pla polític, sinó el Pla ideòleg. Pla sempre
ha estat molt conscient de la diferència que hi havia entre la seva obra intel·lectual i la de periodista, allò que li feia guanyar les garrofes. Una demostració d'això és l'escassa importància que dedica a aquesta part en la seva obra completa i la seva actitud antiespanyolista malgrat la seva ideologia. A Espanya, un governant no és més que un opositor momentàniament triomfant que aplica i realitza les seves idees d'oposició. Això explica per què a Espanya no es governa mai per alguna cosa, sinó que es governa sempre contra alguna cosa. No es governa mai integrant, sinó diferenciant. Per això, la principal característica dels governs del país és sempre més una finalitat destructiva que constructiva. Aquesta nota típica de la mentalitat política espanyola, aliada que fou en el segle passat amb la filosofia del segle que feu taula rasa del passat i de la tradició, dona per resultat un període històric caòtic, agitat i sanguinari. Les conseqüències foren prou sabudes. Fou una destrucció de la Constitució interna del país, total. Sobre aquesta destrucció, hom elaborà successives constitucions de paper, que foren sistemàticament estripades. Aquesta situació aguditzà encara els instints polítics destructius del país i la nostra història contemporània ha estat un procés de salvatgeria considerable. La vida quotidiana és la raó narrativa de Josep Pla. Aquesta és una idea de Josep Maria Castellet que dona peu a tot un assaig sobre l'obra planiana. És molt cert. Pla va desgranant les realitats més concretes i també els conceptes més abstractes a partir de la quotidianitat. La circularitat del temps, la natura, l'economia, la indústria del suro, la pagesia, la família, l'organització social. O sigui, que la matèria primera de tota la seva obra és la vida quotidiana, la recurrent descripció i l'obsessiva narració de l'esdevenir del dia a dia. Pla no l'exalta ni la rebutja, l'accepta com a indefectible, amb una mentalitat molt de pagès. Per ell no n'hi ha d'altra. Com ja hem comentat, però, tot i partir obsessivament del fet més quotidià, l'obra de Pla no cau en la banalitat, ni en la trivialització, ni en el folclorisme, al contrari. Vegem la pròpia formulació de Pla pel que fa al tractament de la quotidianitat. Ens diu Pla: una mena de tendència espontània em porta a passar de les coses petites i primàries a idees generals. Aquest pas, del concret a l'abstracte, és una constant en la seva obra i ens atreviríem a afirmar que és un exercici que l'eleva a la categoria de clàssic. Podem dir que sense reserves que un dels mèrits de Pla és haver sabut copsar la doble dimensió del quotidià, és a dir, haver sabut descobrir alhora la vulgaritat i la profunditat, la banalitat i el drama que conté la vida de cada dia. A més, aconsegueix fer de l'instrument literari un medi que llisca per aquesta quotidianitat amb una total suavitat, sense que es noti. Vegeu alguns exemples de fragments de reflexió partint d'aquesta quotidianitat. L'enterrament del senyor Linares ha estat molt sentit. Al vespre, el tren petit ens porta a casa, dins la llum incerta i pobra dels vagons. La màquina bufa desesperadament i de la xemeneia en surten raigs de guspires. El tren va ple. Hom seu en un silenci aclaparant. Els qui venen del mercat imiten els que venim de l'enterrament. Si fos possible d'imaginar un tren de pensadors, tindria el mateix aspecte. L'ombra a la cara feta per l'ala dels respectius barrets. En què pensen? Potser en res. El drama és que hi hagi tantes coses davant de les quals no es pugui pensar en res. Tantes coses davant de les quals el mecanisme mental és estèril. La cara dels homes i de les dones que han passat dels 30 anys, quina cosa impressionant. Quina concentració de misteris minúsculs i obscurs a la mesura de l'home, de tristesa verinosa i impotent, d'il·lusions cadavèriques arrossegades anys i anys, de cortesia momentània i automàtica, de vanitat secreta i diabòlica, d'abatiment i de resignació del gran animal, de la naturalesa i de la vida. Si contempleu una vinya en aquest temps, podreu tenir una idea clara del que vol representar la noció vaguíssima de civilització. A cada cep, a cada tòria, s'hi veu sense enfarfec el treball humà acumulat, el treball de 100 generacions obscures que han passat deixant aquest rastre de gràcia.
Contemplant el pla de les vinyes amb els camins d'arbres, les cases blanques i torrades cobertes de fullatge, els pous amb l'arc, el rieral polsós i rogenc amb la roba blanca assecada, la taca blava de la mar i la rosa de la platja, les esglésies del país, els campanars catalans de color d'ensaïmada, us sentiu tant el cap sobre les espatlles? Se us fa tan estrangera tota imatgeria de monstres, tota visió metafísica, que arribareu a veure la vida i el desenfrenament de tota forma humana sota el plec del treball i de l'ànsia ordenada de les civilitzacions passades, de l'ambició considerable i obscura dels avis. I la civilització no és més que això, poder reduir mentalment un tros de carretera monstruosa a la corba antiga d'una ametlla tendra. Podríem dir que hem arribat a una de les claus que defineixen Pla com a gran prosista i escriptor universal, i és precisament l'habilitat per enllaçar la seva vida, l'experiència familiar i del seu poble, amb la cultura universal. Segons Ferreter, aquesta és la raó per la qual a Catalunya no tenim grans prosistes, sinó només poetes. Per ser un gran prosista s'ha de saber enllaçar l'experiència personal més immediata amb la cultura del país i la universal. Ferreter ho exemplifica amb la imatge de tres cercles concèntrics que s'interrelacionen: la quotidianitat, seria el més petit, la cultura del país i la cultura universal. A Catalunya no tenim una tradició acadèmica basada en els clàssics, com França o els països de parla anglesa, que propicien aquestes interrelacions. Per això, segons Ferreter, a Catalunya no tenim grans prosistes. Però Pla és un home d'una vasta cultura, un autodidacte que va viatjar moltíssim i que va dedicar la seva vida a escriure. En definitiva, Pla dominava les associacions del que és més quotidià amb la reflexió basada en la cultura universal. La topada entre aquests dos nivells sovint produeix uns efectes irònics brillantíssims. Per això Josep Pla és considerat per molts un escriptor còmic. Vegeu en aquest fragment l'efecte còmic i grotesc que produeix el fet de, a partir d'una concreció, pujar a un nivell de reflexió més abstracte. Quan comença a fer calor, la gent fem en aquest país olor de llana de xai. A l'hivern, de fum de llenya de piverda. Aquestes deuen ser les sentors que desprèn la raça llatina. I encara un altre fragment en què explica una anècdota de quan ell era petit i la seva mare el passava en braços a la veïna Enriqueta per sobre del pou que hi havia entre els dos horts. O sigui, aquest mateix pou que tenim aquí al fons de la sala. Parlant de la senyora Enriqueta, deia Pla: sovint les manifestacions del seu afecte eren tan espectaculars que la meva mare no tenia més remei que passar-me en forma de paquet embolicat per sobre de l'avís del pou als seus braços. Les expansions sentimentals, sempre desordenades, havent-hi un pou entremig, no solen pas a ser sensates. Hauríem pogut caure tots al pou, la senyoreta, la meva mare i jo mateix. En realitat, jo era el que més perillava, per raons de franca obvietat. No és pas que de tot això en tingués consciència en el moment que passava. He arribat a suposar que feien aquests desplaçaments per habituar-me a les emocions i els perills de la vida, que són tan considerables. Però ara, ja adult, quan penso en tot això, em ve pell de gallina i em confirma en la idea de la immesurable insensatesa humana. El sentit últim de l'obra de Pla és escriure unes grans memòries, ho dèiem al començament. Aquesta va ser la seva gran obsessió materialitzada en la seva obra completa. No obstant això, tot i la voluntat autobiogràfica d'aquesta immensa construcció literària, ens assetja un dubte. És realment autobiogràfica la seva obra des del punt de vista de la veracitat? La majoria de crítics assenyalen la gran capacitat manipuladora de Pla. La seva obra està plena d'imprecisions pel que fa a les dates i de veritats a mitges pel que fa als fets, com succeeix també a l'obra de Stendhal. El mateix Pla, de fet, ens ho diu en un pròleg l'any 26. Diu Pla: l'honradesa m'obliga a posar en guàrdia a tothom davant dels trucs, els plagis, els paranys i el vesc enganyador que contenen les meves obres. Pla escriu literatura, crea un personatge que no és real, i com més íntima sembla la seva veu, més inassolible és l'home, la persona s'esmuny. Els seus llibres aparentment autobiogràfics estan passats pels sedàs de la literatura. En aquest sentit, l'obra de Pla té grans i significatius silencis.
no escriu ni una ratlla sobre la Guerra Civil, i això és molt estrany, en un escriptor que volia ser cronista de la seva època, i tampoc parla de les seves relacions amoroses. Veiem que tota l'obra de Pla, clarament autobiogràfica, és una ocultació de la seva intimitat, de les relacions que va tenir amb diverses dones, excepció feta del cas d'Aurora, de la qual parla a Notes per a un diari. L'ocultació, però, era només efectes literaris, ja que en la vida pública Josep Pla no va escamotejar la presència i la companyia de les dones, ni tan sols les més anticonvencionals o susceptibles de comentaris de diferent signe. Per testimonis aliens, doncs, tenim constància de la vida amorosa de Pla. Segons Xavier Febrers, que és l'estudiós que ha estudiat aquest tema, Josep Pla va tenir 8 relacions amoroses. El primer amor de joventut a Palafrugell, molt poc significatiu, és Esperança Suquet. Era la veïna de la casa contigua del carrer Nou, aquesta on tenim la sort de ser avui, que comunicava per l'horta del darrere. La filla d'aquesta, la Dolors Mató, que regentava un restaurant a l'Estartit, va declarar que, quan la va conèixer, Pla l'anava a veure. Vegem què ens diu la Dolors Mató. L'home era molt gran i s'emocionava quan li parlava de la meva mare. Recordo que em comparava amb ella. Un dia em va confessar que li havia promès, abans de marxar a estudiar a Barcelona, que no es casaria amb ningú que no fos ella. Al final dels estudis de dret, el 1919, Pla va establir relacions amb la filla de la dispesera que l'allotjava al centre de Barcelona, la Mercedes. Però aquesta relació no prospera quan Pla marxa de corresponsal a París. Allà no se li coneix cap relació, ni els minsos ingressos econòmics li permetien gaires expansions. En la seva etapa italiana, a Gènova, es va enamorar de la jove quiosquera Rosetta Lagomarsino, que va portar fins i tot a Palafrugell. Però la seva relació no va ser llarga i en la seva estada a Berlín s'enamora de la jove jueva Ali Herskovich, relació que va durar el que va durar la seva corresponsalia a Berlín. El desembre de 1923 escriu Pla en el seu germà Pere. He passat aquestes festes de qualsevol manera, quasi sempre amb aquesta petita jueva de qui t'he parlat diverses vegades. És una noia molt viva que em distreu molt. És molt jove, té 19 anys. Després de Berlín, torna a París de corresponsal i allà coneix la persona amb qui figura que es va casar i amb qui va conviure intermitentment 15 anys, Adi Enberg, però de la qual no dirà ni un mot a les seves obres completes. Tot i la notícia del casament a la premsa i l'anunci de l'esdeveniment a familiars i amics, no ha aparegut mai cap document d'aquest casament. Per tant, la formalització del matrimoni sembla més que improbable. Josep Pla i Adi Enberg conviuen entre Barcelona i altres ciutats europees durant 15 anys, fins que se separen definitivament el 1939. Sabem detalls de la vida de la relació de fet de Pla amb Adi perquè ella mateixa, als 88 anys, va parlar del seu matrimoni amb una biògrafa, la Cristina Badosa. Si no hagués estat per això, els 15 anys de convivència amb Pla haurien entrat de ple en el magma de silenci dels sentiments planians. En una carta al seu germà Pere, Josep Pla escriu: La senyoreta Enberg pot ser per mi la solució de la vida. És una persona que dona una sensació de confort extraordinària. A més, és mil vegades més forta que jo. Si ens casem, et puc assegurar que per la qüestió de les llengües no quedaràs handicapat davant de ningú perquè és un cas de poliglotisme formidable. Parla i escriu l'anglès, l'alemany, el francès, l'italià, el castellà, el català, el suec, el noruec, el danès, com nosaltres parlem el català. Em sembla que el seu pare té molts diners. És cònsol de Dinamarca a Barcelona i comerciant fort. Ha sigut casada i divorciada un cop. Té 25 anys. És rossa i alta. La Rosa, la nostra germana, la conegué a París. Em sembla que tot s'arreglarà. Després del seu exili interior a la platja de Fornells, del qual ja hem parlat, Pla es trasllada a l'Escala i allà comença a conviure amb Aurora, l'obsessió de la seva vida. És indubtable que amb ella troba algun ingredient de la relació sentimental que no havia conegut fins llavors. Durant 5 anys viuen junts, fins que Pla sucumbeix a la seva tendència en relació amb les dones, la por de comprometre's, de lligar-se, d'acoplar-se a un ritme que no fos el de la seva literatura. S'ha parlat molt del perfil prostibulari d'Aurora, la qual cosa podia convenir fins i tot al mateix Pla per configurar-se la imatge d'home antiromàntic i cínic,
Però els qui la van conèixer coincideixen en una altra direcció, que era una jove modista, una noia dolça, educada, discreta i sobretot enamorada de l'escriptor i obstinada, de manera ben sacrificada durant anys, de persuadir-lo de assentar una relació de convivència amb ell, de casar-s'hi. Vegem què en diuen testimonis indirectes. Una veïna de l'Escala, la Trini Rosés, diu: "La senyora que s'estava amb ell era forastera, molt guapa. Diu que és la dona que ell va estimar més. Algú em va explicar que ell ho havia dit." L'advocat Carmel Isern, fill del metge del poble, diu: "Tinc records indirectes a través del meu pare. Aquí a l'Escala es va estar amb l'Aurora, que era tota una senyora, afectuosa i desinteressada, que va estar al seu costat en un moment difícil per a Pla." Pepita Sala recordava: "Jo li portava el pa perquè el meu pare era flaquer i s'estava amb l'Aurora. Era una santa dona, l'estimava molt i tots pensàvem que finalment s'hi casaria. Passaven molts maldecaps, no tot eren roses i flors. El varen ajudar molt pocs. Políticament estava marginat. Moltes vegades l'Aurora ens ho explicava plorant. Venien a fer sopars a casa. Quan sortia de col·legi, la mare em feia portar-los el pa i jo veia en Pla allà, assegut, escrivint, fumant i estossegant. L'Aurora era una dona baixeta, prima, molt educada, de caràcter dolç, reservat. En Pla, aquí a l'Escala, em va tenir sort de l'Aurora. Quan estava malalt el cuidava, sempre es va ocupar d'ell." Una altra de les dones de Pla és Consuelo Robles, que va viure com a usufructuària fins que va morir en una casa del carrer del Call de Cadaqués que l'escriptor tenia en propietat. La Consuelo recorda Pla amb aquestes paraules: "El vaig conèixer al tren, anant de Mataró a Barcelona. El matí següent tenia aquell senyor a casa. Ens vam conèixer i vam fer plegats una mica d'arròs." El fet, però, és que l'atracció d'Aurora dura des del 1940 fins que l'escriptor va morir el 1981, o sigui, 40 anys, amb contradiccions i inconstàncies, amb alts i baixos, però sempre amb una agudesa sentimental i passional com amb cap altra dona. L'any 48, Aurora marxa a l'Argentina per casar-se amb un home 20 anys més gran que ella. Però se sap que Aurora i Pla van mantenir contacte epistolar, sobretot des del 1958 fins que ella va morir. Unes 400 cartes de clar contingut eròtic, que no s'han trobat de moment. També se sap que Pla va fer 5 viatges a l'Argentina en 9 anys per veure-la, entre el gener de 1958 i el gener de 1967, els dos darrers als seus 70 anys, sempre amb diferents excuses professionals i amb la més absoluta discreció. D'aquesta revifalla de les sensacions eròtiques en l'edat en la bellesa és el que Pla anomena el retour d'âge. A Notes disperses, als seus darrers escrits, Pla parla d'aquesta obsessió per Aurora. És ben curiós que un home que s'ha volgut presentar sempre amb una visió reduccionista del personatge com un avar i un misògin, acabés als 70 anys presoner del record d'una dona que vivia a 10.000 quilòmetres de distància i que, a més, li enviés diners regularment. Pla mostrava una autèntica preocupació per algú per qui sentia una profunda amistat, una forma o altra d'enamorament, una passió obsessiva. Una dona que li va fer viure la contradicció del compromís entre la literatura i l'amor, balança en la qual va guanyar sempre la literatura, encara que de forma dolorosa. En les seves al·lusions a Aurora a Notes disperses, el nom sempre apareix amb la inicial A. "De vegades em sento bellíssim. Tinc necessitat de les cartes d'A i no me n'arriba cap. Deu estar malalta, segurament. Aquesta vida, sense servei, solitària, sense res, és espantosa. Em desperto a mig matí. Nit amb l'obsessió d'A. Acabo la carta d'A. Molt eròtica, però potser no tant. És un cas com un cabàs, davant del qual el meu candor és inesgotable." Arran de la malaltia d'Aurora, Pla escriu: "Aquesta dona no s'acaba de posar bé i la confusió és cada dia més densa. No sé pas el que té. Tot això és una evident mala notícia. No sé què fer. Un altre dia diu una sola carta d'A.
Aquesta dona no va gaire bé. Han passat dies i dies sense escriure. Deu anar malament. És gairebé segur que no ens veurem mai més. El 1969, en morir Aurora, Pla escriu un poema. Són uns versos imperfectes, Pla no era poeta, però estan plens de la sensibilitat d'un home que coneixia molt bé l'experiència moral de la vida. Mentre moria Aurora, la lluna feia el ple. Tot em semblà fictici. La inflor blava del vespre, els records del passat i els records de l'imminència del ple. Mentre moria Aurora, la lluna feia el ple. La resta de la seva vida, Pla la passa al mas familiar, al mas Pla, amb una rutina que descriu a notes per un diari. En total són 820 pàgines impreses i que transmeten la sensació progressiva d'envelliment. Aquestes notes són la millor descripció d'ell mateix, un esbós del retrat de l'artista al llindar de la bellesa, tot i que hem de dir que Pla no tenia cap intenció de publicar-les. Eren anotacions del que feia cada dia per després, si de cas, reelaborar-les. Vegem-ne unes quantes mostres. 25 d'octubre, dimecres, al mas. Em llevo com sempre. Dino com sempre. Una mica cansat de la monotonia i de la regularitat. Em poso, havent dinat, a treballar en el llibre El Ripollès i Ripoll. Ve Guit, l'alcalde, mudat, que ve de Girona d'una reunió. Parlem de tot, normal. Més tard, ve Pere, el meu germà, i anem a Palafrugell. Enviat mil per a Bigues, l'ordinari, carta de Vergés, l'editor, desigual. Anem a veure el senyor Alzius i trobem Morató de Calella, retorn al mas, al llit, sopo al llit. Després, acabo una carta per A que demà tirarà Teresa. Em poso a escriure un article per a Destino i en faig quasi la meitat. Després, em poso a llegir Guerra i Pau de Tolstoi, fascinant des del primer moment. Què té aquest llibre d'un començament tan insignificant i que agafa tant? Llegeixo molta estona, fins que em canso. No me'n cansaria mai. Ha fet un dia meravellós, inexplicable. 14 de febrer, dimecres, al mas. Em llevo a la nit. Veig que el rellotge marca 5:45. Bec llet i menjo bunyols. Després torno al llit. I després d'haver llegit un moment al diccionari de Coromines, m'adormo. Pepita em porta llimonada a la una. Fa un dia assolellat a estones. Teresa tampoc no ha vingut. No sé pas què hauré de fer. Avui fa un any i 4 dies quan vaig arribar d'Amèrica via Rotterdam. Un any! Sensació que ha estat decisiva per la bellesa. Dino a 1:45, una botifarra de perol i patates i escarola de l'hort. Després faig un article per a Destino, per la setmana entrant, i uns mots per a Vergés, per si ve divendres. Ho acabo tot. Pere ve a 6:45. No hi ha hagut correu. Li dono la carta per l'ordinari i els diners per a pagar demà a la tia. Puja Joan i li demano per comprar la resta i tirar la carta per A. Ha vist Teresa? Em diu que ha estat portada a Girona i que està molt malament del cor. Mala, pèssima notícia. El fet és que el retorn no és segur ni previsible. No comprenc el que ha passat. Estranyíssim. Pere se'n va i vaig al llit. Llegeixo, desanimat, el diccionari petit de Coromines. Demà hauré d'anar a Palafrugell. M'arreglo una mica de sopar a 12:15. A la matinada treballo a les notes disperses. Em criden a 11:00 i en despertar penso que avui he fet 70 anys. Quina desgràcia. Em llevo a 12:00, menjo una torrada. Ve Rosa i menjo una altra torrada. M'agrada. Després venen Maria Rosa i Vergés, l'editor, i mengem una altra torrada. Em porten molts regals, però la gabardina em ve petita. Els suèters de catxamira, quina delícia. Anem a Palafrugell, recollim Pere i anem a dinar a S'Agaró. Els entremesos i el llobarro, els agraden? Molt bé, molta cordialitat, agradable. Tornem al mas. A 6:15 venen Luján, Ribes, Carreras i Gràcia, de Destino. Em fan diversos regals, un bastó, un despertador, una ploma, meravelles. Llarga conversa, whisky.
Mort de Rodi Ventura en el correu i trobo una carta d'ell. Potser l'última que ha escrit. Recollim Alexandre, el meu cunyat, i anem tots plegats a sopar a l'Escala. Molt bon sopar. Sopa de peix i llobarro, magnífic. Fem una tertúlia llarga, molt simpàtica. Jo no he menjat res. Estic una mica cansat. El mas a les 12, al llit. Molt carregat. M'adormo de seguida. Aquests textos mostren la companyia per part de familiars i amics, els últims, concretament els de Destino, amb qui estava col·laborant. Pla té consciència de la contradicció entre la seva voluntat de solitud i la necessitat constant d'estar envoltat de gent propera. Com ell mateix diu, sempre m'ha agradat parlar amb els amics, tot i haver fet tots els possibles per ser un solitari absolut. A tall de conclusió, només ens queda insistir en alguns aspectes dels quals ja hem parlat i que hem exemplificat. En primer lloc, que ens trobem davant d'un cas poc freqüent en la literatura catalana d'escriptor compromès amb l'escriptura, de tal manera que fa de l'escriptura la seva raó de ser i el seu modus vivendi. En efecte, Pla va viure d'escriure, sobretot d'escriure articles periodístics per a Destino, però va viure compromès amb el seu projecte literari, potser perquè, en paraules de Stendhal, ser escriptor no és un ofici, sinó que és un estil de vida, una actitud existencial. Pla com ningú és un paradigma d'aquesta actitud existencial. I quin va ser el seu projecte literari? Doncs un de no pas poc ambiciós, ni més ni menys que escriure unes grans memòries, les seves obres completes, més de 30.000 pàgines, amb l'únic i obsessiu objectiu de retratar el seu país, la quotidianitat, l'esdevenir del dia a dia, i això sense caure en el costumisme ni en el folclorisme. Ja hem parlat de la quotidianitat com a matèria primera de la seva obra. Potser precisament això és el que explica per què Pla enganxa, per què milers de lectors, no pas rurals, sinó també urbans, gaudeixen de la seva lectura, per què Pla dona el que es troba en pocs escriptors, la incursió en la identitat personal, que només es troba en la quotidianitat. I quin va ser el seu instrument? Doncs la construcció d'un llenguatge planer, l'estilització de la parla, allò que defensaven i que buscaven també Stendhal o Leotó. Ja hem parlat entre la contradicció entre la voluntat autobiogràfica de Pla i la seva intervenció sobre la realitat. Pla tot ho filtra i ho passa pel sedàs de la seva visió literària. Per exemple, sempre es descriu amb una modèstia exagerada. És un recurs literari. Amb la seva vasta cultura i la gran quantitat de llocs al món on va viure, Josep Pla s'autodefineix així. En el fons del fons, no sóc més que un pur i simple pagès, un rústic sofisticat per la cultura dels nostres dies. També han constatat els silencis de Pla respecte de les relacions amoroses. Pla se'ns presenta com un home irònic, un mecanisme de distanciament de la realitat. Tot estratègies literàries. Per conèixer l'home hem de llegir entre línies. La darrera genialitat de Pla és la construcció d'un estil propi, planer, fluid i transparent, basat en la tria dels adjectius. Un estil que aconsegueix plasmar la complexitat de la vida quotidiana amb tota la seva profunditat, i això amb l'instrument del llenguatge, com si es tractés d'una imatge amb tres dimensions. Ja no com un pintor, sinó com un cineasta en 3D, Pla ens descriu la vida quotidiana amb tota la seva complexitat, com hem vist amb l'acumulació i l'associació d'adjectius i d'imatges sensorials. Hi ha una grandesa antiga en l'actitud planiana, una grandesa que podríem concretar amb el seu compromís amb la literatura, inqüestionable, i amb l'ambició del seu projecte, 30.000 pàgines escrites. Això, sumat a l'originalitat i la profunditat de la seva prosa, fa que l'obra de Pla sigui una de les més importants i, de fet, la més considerable del segle XX català. Però fetes totes aquestes consideracions, si haguéssim de resumir la nostra xerrada en una única idea, diríem que Pla fa seva la filosofia d'aquesta frase de Leonardo da Vinci: la simplicitat és la màxima sofisticació. I és que el gran encert de Pla és precisament aquest: escriure com tothom, escrivint com ningú.